La pandèmia ha canviat també els hàbits dels estafadors. Cada cop creixen més els delictes relacionats amb el comerç electrònic i prova d'això en són les últimes detencions dels Mossos a la comarca. Un menor d'edat i dos homes de 60 i 43 anys, de La Roca i Canovelles, han estat detinguts per formar part d'un grup criminal especialitzat en duplicar targetes de crèdit i fer compres fraudulentes a través d'internet. Ho aconseguien amb aquests aparells després d'obtenir les dades bancàries de les seves víctimes amb la tècnica del phishing. Que és obtenir fraudulentament per diferents mitjans, com podria ser pàgines web falses, o per exemple amb l'smishing, que és un altre tipus d'estafa que el que fa és enviar de manera massiva SMS a telèfons mòbils amb un link fraudulent que el que fa és instal·lar-te un malware dins del telèfon per robar-te, per apropiar-se d'aquestes dades bancàries. Un cop tenien les dades, feien les compres a internet o bé a botigues de Granollers i Rodalies, duplicant targetes de crèdit falses. Els Mossos calculen que han comès estafes per un valor de més de 20.000 euros. Es dona la peculiaritat que utilitzaven DNIs falsos, fins i tot cuidaven detalls com, per exemple, les adreces de les entregues. Normalment donaven identitats falses o adreces de llocs públics, és a dir, algun magatzem o alguna empresa, on després recollien els paquets. Aquí és on ens vam adonar, gràcies a la col·laboració ciutadana, en aquest cas de comerciants de Graullers, de que alguna cosa estava passant. En els escorcolls que es van fer a La Roca i Canovelles, els Mossos van trobar diners en efectiu, ordinadors portàtils, 35 targetes blanques preparades per clonar, 3 gravadors de banda magnètica, 4 lectors de gravadors de targetes i documents amb dades de targetes bancàries de les víctimes.